Abans de res, donar les gràcies i tenir en compte l'esforç que hi ha detrás de que avui haguéssim pogut dinar totes fora a una fideuà. Un fort aplaudiment per a la gent que ens està fora. I bé, ja anem al penúltim acte d'aquestes jornades, que és aquesta taula rodona que vam preparar pensant una mica, no? La idea era que d'alguna manera poder concloure les jornades oferint aquest espai de reflexió a partir de 4 preguntes que quan estàvem organitzant volíem que fossin 4 preguntes que d'alguna manera aglutinessin tot el que havíem anat treballant en aquestes jornades. Aquí tenim a les tres persones que faran les seues aportacions. Cadascú abordarà una de les preguntes. Feminisme i inclusió les abordarà de l'ASUM. Primer que tot vaig a fer les presentacions, que me costa parlar en públic, no, però en micro sí, em dóna molta vergonya. Començaré presentant al Segundo Moyano, educador social i doctor en pedagogia per la Universitat de Barcelona, postgraduat per la Facultat Latinoamericana de Ciències Socials, actualment professor del grau d'Educació Social a la Universitat Oberta de Catalunya i supervisor i formador de diverses institucions d'acció socioeducativa i membre de la taula per la reflexió de l'educació social, la 3. A la seva dreta està l'Assumpta Balaguer. Ella, el currículum de l'Assumpta no el podrem dir tot, perquè la meitat de la taula hem condensat. Ella és doctora en pedagogia per la Universitat de Barcelona i diplomada en educació social per la Universitat Ramon Llull. És professora agregada dels estudis de psicologia i ciències de l'educació de la Universitat Oberta de Catalunya, membre del grup de recerca Carenet. Passo de llegir en anglès. La seva trajectòria de recerca se centra en els estudis feministes de la discapacitat, l'antropologia i l'antropologia mèdica. I justament ara acaba de publicar el seu darrer llibre, Pedagogia Script, que CRIP en anglès vol dir tullido. Us recomano molt que este és el seu darrer, però l'Assumpta té un munt de llibres, un dels quals avui he tingut la sort de comentar en ella, que és Polítiques del sufrimiento y la vulnerabilidad, que el va escriure juntament també coordinat amb el Jordi Soler, que us recomano molt. I la tercera ponent, que ens fa moltíssima il·lusió que estigués aquí, Àngels, és Àngels Martínez Bonafé, professora d'Història amb adolescents d'ensenyament secundari durant 39 anys i professora de Didàctica de la Història, Innovació i Investigació Educativa a la Universitat de València durant 25 anys. Ella també va ser membre de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica del País Valencià des de 1980, amb els quals ha anat desenvolupant projectes d'experimentació i formació docent per a ensenyament que afronta la desigualtat social i ajuda les persones a ser més lliures, solidàries i felices. Bé, vos dic que aquesta era la idea de concloure, però no concloure les jornades en la intenció de que això ens provoque una obertura a iniciar la reflexió, vull dir que quan sortim totes d'aquí això no s'hagi quedat només en aquests 2 dies, sinó que aquí haguem totes plantat una llavoreta que el dilluns a les aules pugui començar a brotar. I dit això, li passo a les preguntes. Són 4 preguntes. La Paula Blum, sense haver-nos parlat, ja ens ha deixat la porta oberta per a aquesta taula, aquestes coses que són tan boniques sense coordinar-se, que ja ens ha dit que més enllà de la metodologia hi ha més món, no? I justament nosaltres vam pensar que una de les preguntes que ens havíem de plantejar és per què eduquem, no? Per què s'educa? Per a què? Aquesta l'abordarà el segon. Després, què ens aporta el feminisme, no? La mirada del feminisme a l'educació. També plantejar l'escola inclusiva, que estem parlant de quan parlem d'inclusió. I finalment l'Àngels abordarà una pregunta que a mi em sembla importantíssima tenir en compte, que és els límits i les possibilitats en educació. I dit això, segon. Bona tarda. Ja puc marxar perquè per què eduquem és para salir corriendo.
i veure com ho podem contestar una mica entre tots, o almenys jo no tinc la solució. Possiblement durant molt de temps hem parlat de moltes coses, per tant, en primer lloc, jo crec que la meva àvia m'ensenya sempre que s'ha de ser molt agraït i us vull agrair primer poder parlar d'això, que ho poguéssim compartir, el fet de poder venir aquí, volia venir a la tarda, al final no ha estat possible, no sé, a vegades el micròfon, igual giro o cap aquí a veure si se sent, si no se sent m'ho comenteu. Però us agraeixo moltíssim la invitació, és un plaer poder compartir també aquesta fideuà, us han donat vi, us han donat cervesa, això també calma les coses, les compartim plegats, i després aquestes preguntes, que són preguntes... A mi em sembla molt interessant aquesta qüestió de poder discutir o veure o de quina manera podem apropar-nos a aquestes preguntes que ha plantejat la Llei i que plantegeu tots i que jo crec que ens plantegem tots contínuament, i que formen part del fet educatiu, forma part, jo crec que de la història de la pedagogia, i moltes vegades ens hem d'anar aquí per veure aquestes preguntes, quin és el sentit que poden tenir i de quina manera les podem actualitzar i veure també com ens enfrontem de manera quotidiana, perquè no és fàcil, no estem vivint un moment massa estupendo per això. Per tant, recuperar algunes coses sense ànims, perquè, mireu, fa ara un temps vaig estar parlant amb un equip d'educadors que estan treballant en qüestions de salut mental. Qüestions de salut mental en un hospital de dia per adolescents, en situacions molt crítiques, passatges a l'acte, greus, intents de suïcidi, i són educadors socials que estan treballant amb aquests adolescents i l'encàrrec que tenen, i crec que aquest concepte és important veure'l, almenys tenir-lo en compte. Quin és l'encàrrec que tenim? Quin és l'encàrrec que tenim ara? Què ens diuen? Quan dic educadors, educadores, em refereixo a mestres, professores, educadors socials, tot aquell que en un moment donat té un cert encàrrec vinculat al camp educatiu en el sentit més ampli de la paraula, que crec que també és important ara ampliar aquesta noció d'educació. L'educació no només és l'escola, no només, que no vol dir que no hi sigui a l'escola, per suposat. Això amb alguns dels que ens acompanyen, està el Toni, està l'Adriana, està el Jordi, també ho hem comentat moltes vegades, quina és l'actualitat de tot això i com s'amplia. I a mi a vegades m'agrada anar-hi, i amb aquest equip d'educadors que l'encàrrec que rebien era que havien d'educar aquests joves. Són adolescents, amb aquests passatges a l'acte greus, amb situacions a vegades amb molta dificultat, i ells preguntaven, i quin és l'encàrrec que nosaltres rebem? L'encàrrec que reben i l'encàrrec que rebem molts dels educadors que hi treballem en el camp social i educatiu en el sentit més ampli de la paraula, la majoria de les vegades aquest encàrrec no és educatiu. És un encàrrec de control, és un encàrrec de fer-nos càrrec de coses que no sabem ben bé a què responen. Aquest és l'encàrrec. Una altra cosa és com actualitzem quelcom de les nostres eines, de les nostres possibilitats, per veure si som capaços de traduir aquest encàrrec que rebem de les polítiques educatives, de les polítiques socials actuals, i el podem reconvertir en quelcom educatiu per a les persones amb les que treballem. Jo crec que aquest és un repte, el per què eduquem, situar-ho en aquesta línia. I a mi em serveixen 3 referències que volia compartir amb vosaltres i veure també com les podem actualitzar, situar en allò més quotidià, intentar particularitzar, perquè no totes les escoles, no totes les institucions educatives, no totes les pràctiques són iguals, és a dir, que hi tenim situacions molt diferents, marcades per molts paràmetres, per moltes paradoxes, per moltes situacions complicades, per moltes tensions, i per tant com les podem situar o que a mi almenys m'orienten. I crec que això és important veure com podem compartir, i per això aquestes jornades em semblen importantíssimes, que és com podem compartir alguna cosa d'aquestes orientacions que en un moment donat no apareguin com a solucions úniques, perquè crec que no existeixen, i això és una opinió molt particular que la podem discutir, podem construir algunes respostes comunes davant d'algunes de les situacions que en aquest moment se'ns presenten com a molt problemàtiques o amb moltes dificultats. Quina és la primera referència que a mi em va servir moltíssim treballant com a educador? Jo he treballat molts anys com a educador en un centre de protecció a l'infància. Un pot dir, bueno, en un centre de protecció a l'infància no es fa educació. Jo és on vaig poder fer més educació de totes les institucions en les que he pogut treballar. Perquè la veritat, vam aconseguir en un moment donat
veure com podíem reconvertir l'encàrrec que rebien, que era un encàrrec de fer-nos càrrec d'aquelles persones que en un moment donat els havien abandonat, tenien situacions de maltracte, situacions de violències molt extremes i que l'encàrrec en realitat era, bueno, mirar a ver qué podéis hacer con estos chicos, porque son carne de cañón. Aquesta era, la majoria de les vegades, el missatge, carne de cañón. Un pot quedar-se amb això o pot veure com posar aquest carne de cañón a treballar o de quina manera la podem posar a treballar. I una de les referències que en aquell moment, compartides amb altres educadors i educadores, que ens va ajudar moltíssim, va ser la lectura d'un text que quan el vam llegir vam dir por favor, porque nos hemos metido en este berenjenal. Perquè era complicat, era un text molt complicat, jo encara el visito i és un text complicat, però hi ha algunes coses que crec que és important tenir-les en compte i veure de quina manera les podem actualitzar. És un text que apareix en un llibre de Lorenzo Luzuriaga. Lorenzo Luzuriaga, heu de visitar-lo, és un mestre exiliat després de la Guerra Civil, és manxec, va marxar, va circular per moltíssims països europeus fins que va poder marxar primer a Mèxic i després va acabar a l'Argentina. A l'Argentina va estar treballant a l'editorial Losada, va ser un dels fundadors i té textos pedagògics preciosos, té un diccionari de pedagogia que cal revisitar-lo. Va escriure moltíssim, moltíssim i sobre moltes coses, i en el pròleg d'un dels seus llibres escriu un pedagog alemany que es diu Gustav Winneken. El Gustav Winneken, no entraré en tot això, però fa una petita vinyeta que a mi particularment com a educador en aquell moment em va guiar en aquesta pregunta del per què eduquem. El Gustav Winneken diu, mireu, per poder traspassar la porta de la filosofia de l'educació hi ha, com es diu en català, les esfinges, no? Es diuen? Sí, les esfinges d'allà a la porta d'aquesta filosofia de l'educació. Hi ha dues esfinges que us fan dues preguntes. I que aquestes preguntes és molt important que per poder traspassar aquesta porta de la filosofia de l'educació, que en definitiva no deixa de ser la pedagogia, o almenys jo l'entenc així, la capacitat de poder fer-se preguntes sobre l'acte educatiu, sobre el fet educatiu, sobre per què eduquem, per a què eduquem, i en quina línia i quina orientació agafem cadascú amb les seves particularitats, en les seves institucions, diu, cadascuna d'aquestes esfinges a la porta fa una pregunta. La primera és, es pot educar? I la segona és, s'ha d'educar? Ell no té les respostes, però diu que precisament tenir en compte aquestes preguntes són les que et possibiliten agafar un cert compromís amb l'acte educatiu, que és anar construint en relació a es pot educar en certes situacions, en certes qüestions. Jo crec que això remet molt amb un compromís intel·lectual, si voleu, un compromís de reflexió, un compromís de pensament, en definitiva, un compromís pedagògic, poder pensar sobre això. I el s'ha d'educar remet moltíssim amb un cert compromís ètic, que en definitiva, al final, un cert compromís pedagògic, un cert compromís ètic, jo crec que remet a un compromís polític de poder compartir, de poder construir amb nosaltres quina és la idea que tenim al voltant de l'educació. I això crec que és un fonament important per poder veure, perquè ell diu, a veure, la solució possiblement no la tenim, l'haurem de treballar, l'haurem de construir, l'haurem de veure de quina manera enfoquem o ens guiem o orientem en relació a aquestes qüestions. No tenim aquesta resposta, o almenys no tenim una única resposta, però apropar-se a aquestes qüestions ens delimita, o almenys ens possibilita, millor dit, i després l'Àngels, quan parli dels límits i de les possibilitats, segurament això ho haurà de poder plantejar també. Hi ha certes qüestions que ens apropen, aquesta qüestió del per què educar. Una altra referència que em sembla molt important i que reconec que la vaig descobrir fa molt poc, tot i que fa molt de temps que això va succeir, però fa molt poc, durant la pandèmia. Vam estar treballant també amb un grup de mestres de l'Argentina amb unes qüestions que tenien a veure amb la presencialitat, amb totes aquestes qüestions, i vam descobrir la història d'Antoni Banejas, que crec que molts de vosaltres hi coneixeu. Ara han tret una pel·lícula, han fet també una obra de teatre, hi ha tot un recull de llibres, un mestre de Mont-roig del Camp, Antoni Banejas. Aquesta història d'aquest mestre que marxa
del Destino, un poblet de Burgos. Jo us recomano visitar aquesta història perquè a més era un defensor, un practicant i un militant de tota la metodologia Freinet, de tota aquesta qüestió del treballar amb alguna de les qüestions per projectes, no per projectes entesa com ho entenem ara. Yo creo que tiene que ver con otra cosa, ¿vale? Però això serà una altra discussió, no? Perquè crec que és una altra metodologia completament diferent, no? Però la història d'Antoni Benages, per mi, una de les qüestions que em sembla importantíssims i que té a veure amb el títol inclús de la pel·lícula, i crec que per això jo no l'he vist encara la pel·lícula, vull anar a veure-la, però el títol parla precisament del mestre que va prometre el mar. I aquí crec que és una clau importantíssima. Com actualitzem i de quina manera actualitzem la promesa educativa? El per què educar sempre ha tingut una certa relació amb la promesa. Què prometem? En definitiva té a veure amb això. Per tant, aquest prometre al mar, si sabeu la història, és una promesa que al final no es compleix, es compleix per allò terrible de la guerra i de l'assassinat i del que suposa això i la implicació, a més, que té en un moment històric molt potent per al nostre país, oblidadíssim, però que val la pena poder recuperar. Crec que en el terreny pedagògic la qüestió de l'exili té un paper molt fort i molt potent que hem de veure com poder recuperar. D'altres ho han recuperat perquè molts van marxar cap a l'altra banda i van poder treballar això i ara també a vegades ens retorna i hem de veure com podem fer front a aquestes qüestions. Però precisament aquest mestre, el treball que va poder fer amb aquests nens i nenes d'aquell poble és posar la promesa al mig. Que ara hem d'actualitzar la promesa? Sí, possiblement sí. La promesa que teníem als anys 70, potser la que teníem nosaltres era si vas a l'escola i estudies molt, el teu futur està més que solucionat. Això em deia la meva mare, el meu pare o la meva iaia deia ostres, no pots deixar l'escola. Si deixes l'escola, estàs mort. El que ens hem de preguntar és ara, què passa amb els nens i nenes que poden recórrer el camí de l'escola i aquells que no poden recórrer el camí de l'escola? Quina és la diferència? N'hi ha? No n'hi ha? Hem de veure quina i com l'actualitzem això. Perquè podríem anar-nos inclús més enllà. Hi ha diferència, per exemple, amb els nens i les nenes que poden recórrer el camí de la lectura i l'escriptura i aquells que no poden recórrer el camí de la lectura i l'escriptura? A on està el nostre empeny? I acabo, perquè parlo massa. La darrera referència, i hem de veure com poder recuperar-la, o almenys actualitzar-la, és Hannah Arendt. Hannah Arendt deia una cosa, per mi, que com a educador em va acompanyar moltíssim, sobretot amb aquells nens i nenes que sempre deien o acabaven dient en molts dels serveis amb els que treballaven això que us deia abans de carne de canyó. Per molt que un s'esforci, sempre recorreran els mateixos camins. Jo tenia una mestra, la Violeta Núñez, que ens deia sempre la educació, chicos, és un antidestino. El que fa precisament és trencar amb aquell destí prefixat. I això és molt potent. I això ve de Hannah Arendt, quan diu precisament que el que hem de poder fer és veure com traspassem aquest món, ens agradi o no ens agradi, els que acaben d'arribar. Com els hi traspassem? Per què? Perquè és seu. Perquè tenen dret. Perquè si no el reben, no poden canviar-lo, no poden modificar-lo, no poden fer altres coses amb ells. Una de les coses que sempre una ha de poder tenir present és ostres, a mi em van poder traspassar aquest món i després doncs igual no m'agradava massa, però he pogut canviar-lo, però és necessari que hi hagi aquest fet de poder traspassar, de passar al món. Jo crec que amb això Hannah Arendt és molt potent. Per tant, per què educar? Ara després ho discutim, però crec que és una condició sine qua non per poder fer-nos càrrec del món. És a dir, per mi segueix havent molta diferència amb la possibilitat de fer-se càrrec o no d'aquest món si hi ha un procés educatiu. Ho deixo aquí, després en parlem i veiem quins són els matisos i segurament ho podem discutir. Gràcies. Assum. Bueno, la pregunta que tenia preparada i l'altra que no tenia preparada. Jo intentaré contestar les dues juntes perquè crec que té relació. En tot cas, la primera pregunta és quines aportacions pot oferir el feminisme en educació?
no és una pregunta fàcil de respondre. En primer lloc hauríem de preguntar-nos de quin feminisme estem parlant. Sabem doncs que hi ha hagut històricament un feminisme revolucionari i que ha anat, diguem, progressant, i en el dia d'avui hi ha qui parla de feminismes en plural, i Bell Hooks, que és una de les referents del feminisme negre, que l'he rellegit una mica abans de venir aquí, el que plantejava és que aquell feminisme revolucionari d'inici s'ha acabat convertint en part per interessos de la dreta en un feminisme més aviat reformador, és a dir, aquest feminisme més hegemònic, no? Que a més coincideix que és el feminisme que és més purista en la qüestió de qui és el subjecte del feminisme. És a dir, les dones cis, no? En principi, i aquí hi ha tota una discussió interna, etc. En tot cas, volia posar l'accent en primer tenir clar de quin feminisme estem parlant. Jo personalment estic en el feminisme anticapitalista, és a dir, en aquell feminisme que pretén una transformació de les estructures de poder, no només una quota de poder, sinó una transformació radical en les formes, sobretot, d'organitzar-nos i en les dinàmiques de les institucions, etc. Si ens centrem en aquest feminisme més institucional, més hegemònic, més no revolucionari sinó reformador, doncs en realitat s'hi adhereixen plans i programes de coeducació, no? Però si es tracta d'aquest feminisme anticapitalista, la voluntat és radicalment transformadora. Evidentment això afecta a la institució escolar i a tot el camp de l'educació en el seu conjunt. No hi pot haver, o se'm fa molt difícil pensar com pot haver-hi un procés de transformació individual i col·lectiva sense l'ajuda i sense la mà de l'educació, no? I d'aquí, doncs, donar les gràcies, ja que tinc l'ocasió, a l'impuls que s'ha donat al projecte d'escoles feministes, perquè crec que és un dels camins. No hi haurà només un camí, n'hi haurà molts, però en tot cas és un camí important a assenyalar. L'educació no és destí, l'educació és antidestí, que sabem que el feminisme ha vingut a dir que el cuerpo no es destino, no? Precisament, i justament això creuarà amb la posició assignada de moltes persones que vindran marcades justament pels seus cossos, com són les persones amb diversitat funcional i discapacitat. I que creua amb la segona pregunta que té a veure amb la inclusió, que després torno a reprendre. Jo crec que una de les coses que pot aportar el feminisme és precisament poder repensar una pedagogia crítica que d'alguna manera s'ha inhabilitat justament per la seva dificultat d'allunyar-se d'aquests ideals, d'aquests metarrelats que estan en discussió, diguem, en un context postmodern. Per tant, una de les feines que tindríem que poder fer és construir una altra pedagogia crítica que d'alguna manera ens permeti obrir noves preguntes al voltant de què? Noves preguntes al voltant de qui és el subjecte de l'educació, què significa treballar per l'autonomia, etc. Com passa a jugar al poder, quins espais de participació hi ha en les institucions, quin lloc té la paraula, etc. És evident que això no només ho pot fer el feminisme, també ho fan altres posicions. No hi ha posicions, diguéssim, properes a una epistemologia feminista. I l'epistemologia feminista bàsicament què implica? Bàsicament implica fer una aproximació crítica a les presumpcions de què? De l'objectivitat de la ciència, per exemple, de la racionalitat, del valor de la racionalitat. De fet, l'escola fonamentalment treballa aquí, i difícilment moltes vegades ho fa en termes d'incorporant el cos, o donant-li un lloc central. Posa en dubte també les qüestions de la neutralitat, la neutralitat de l'essència, la neutralitat de les posicions subjectives en general i les idees d'universalitat. Tot això és molt rellevant perquè, de fet, no només implica la manera de fer ciència, de construir coneixement. Les feministes parlem de la posició situada, parlem d'un coneixement, diguem, implicat amb una clara voluntat de transformació, etc. Parlar de construir les idees d'objectivitat, és a dir, objecte-subjecte, no és un tema menor
perquè té un impacte també en la pràctica professional que té a veure amb les posicions de l'educador i de l'educant. És a dir, ja es repensa aquesta relació dual en la seva pròpia dualitat, diguem, no? I a més es deconstrueix també la suposada jerarquia que hi pot existir, però també el valor dels sabers en joc. Quan parlem d'educació i parlem de transacció cultural, hi ha uns sabers que es transmeten i aquí hi ha una selecció d'uns sabers que es consideren valuosos, importants i problemàtics també per molts col·lectius. Vull dir que hauríem de preguntar-nos, o el feminisme també ens serveix per preguntar-nos quina dimensió colonial a dia d'avui encara està present a les escoles i també quina dimensió de la colonialitat del saber s'està transmetent. Dic això perquè jo estic molt creuada pels estudis de la discapacitat i evidentment la discapacitat està permanentment invisibilitzada. Diguem que estan d'alguna manera moltes vegades violentats, violentades i empesos a una mena d'inexistència i de circuit paral·lel. I és justament el feminisme el que ens pot ajudar a reobrir preguntes i refer respostes al voltant d'això. Deia, el feminisme anticapitalista no només és reformador. I quina relació hi ha entre el feminisme i el capitalisme? Jo no tinc temps ara de desenvolupar-ho, però bàsicament si agafem i rellegim a Silvia Federici, en Caliban i la bruja, ho explica molt bé. És a dir, que en definitiva el que ve a dir és que el capitalisme necessita d'una ideologia patriarcal per seguir-se reproduint, per seguir funcionant, entre altres coses perquè garanteix un contingent de gent, dones, que es fan càrrec de la cura, permetent donar la vida perfecta, donar la vida perfecta que implica, pensar que la vida passa sola i que no cal sostenir-la. El capitalisme necessita aquesta ideologia per poder-se sostenir i seguir-se reproduint. Llavors, aquest feminisme anticapitalista no només va dirigit a les dones cis, sinó que va dirigit a tothom, i vull subratllar-ho, el feminismo es para todo el mundo, i això ja té anys, i és fonamental entendre això perquè justament si entenem el feminisme com una corrent, un moviment revolucionari en termes humans i a més urgent, que té a veure, en definitiva té a veure amb la igualtat de qualsevol ésser humà i amb la defensa de la vida en el seu conjunt, i dic en el seu conjunt, perquè aquí també hi ha tota una discussió que porta l'ecofeminisme al voltant de si la vida humana té més valor o té un valor diferencial a la resta de la vida del planeta. I estem justament en un moment en el que cal d'alguna manera revisar aquesta fractura que s'ha fet a la idea de vida humana, de vida animal, per poder d'alguna manera tornar a preguntar-nos sobre les definicions del que és humà, si han estat o no han estat adequades i si han violentat o no han violentat a altres éssers humans i a la vida del planeta. I torno al tema de la discapacitat. El tema de la discapacitat és rellevant en tot això perquè justament el tema de la discapacitat sempre està implicant una pregunta sobre el que és humà, està implicant una pregunta sobre a qui s'educa, és a dir, qui és mereixedor de l'educació, en quines condicions. Hi ha una autora que m'agrada molt, que ja és bastant antiga, però que ella parla de com l'educació especial sempre es mou en paràmetres d'educabilitat i ineducabilitat, com d'alguna manera es treballa amb l'educació del reste. El reste de què? El reste de visió, el reste d'intel·ligència i el reste d'humanitat, efectivament. Quan no hi ha cap reste en joc, sembla que llavors ja aquell individu surt del camp de l'educació i passa a ser assistit. I això és molt problemàtic i molt violent precisament quan una encarna diferències corporals, mentals del tipus que siguin, d'aquest tipus. Volia citar l'últim paràgraf d'aquest llibre que de fet convido a llegir perquè a més és molt amè, molt agradable i et posa les piles d'alguna manera. Bell Hooks diu
Debemos tener valentía para aprender del pasado y trabajar por un futuro en el que los principios feministas puedan regir en todos los ámbitos públicos y privados de nuestras vidas. La política feminista pretende acabar con la dominación para que podamos ser libres, para ser quienes somos, para vivir vidas en las que abracemos la justicia, en las que podamos vivir en paz. El feminismo és per a tot el món. El feminisme no és una història de dones, no em cansaré de repetir-ho, tampoc és feminista qualsevol camp que s'autoanomena com a estudis de gènere, perquè es poden fer estudis de gènere absolutament antifeministes, i en definitiva el feminisme el que planteja, diguéssim, és una revisió d'aquell etos masculí que pot encarnar una dona o pot encarnar una institució o pot encarnar qui sigui, fer una revisió d'aquest etos masculí cap a un etos de la interdependència i de la cura. Aquesta és la proposta en un context d'igualtat humana en qualsevol condició i igualtat de tothom. Evidentment que les dones són més agredides, són més violentades, però el feminisme és una qüestió que necessàriament, si vol ser revolucionari, implica que tothom s'hi senti interpel·lat, interpel·lada. Jo crec que, no m'enrotllaré més, crec que ho deixo aquí per poder tenir més espai per parlar. Gràcies. De límits i possibilitats, que és la pregunta de les quatre que m'havien dit la que més m'agradava. Però verdaderament parlarem molt més de possibilitats que de límits, perquè és que de límits, primer, hem parlat molt este matí, ja he parlat així, diguem, jo crec que són... Bueno, pues tenia un poquet d'així. Jo porto, no sé, en l'educació 39 anys, però jo crec que en la vida sempre, no? Com intentant convertir els límits en possibilitats, perquè ho necessito personalment per a que la vida em resulti apassionant. De la mateixa manera, necessito que els límits que trobo a l'aula, que trobo a l'escola, convertir-los en coses que m'apassionen, perquè si no entraria a classe avorrida i quan entres a classe avorrida sols transmets avorriment. Quan entres a la classe desanimada sols pots contagiar que desànim i te'n vas a casa feta una merda. M'ha passat de vegades, no? Però per això jo necessito convertir els límits en possibilitats. I per això la primera proposta, si tinguera que donar una resposta a aquesta pregunta que em feia Jenny, diria sí es pot. Sí es pot. Perquè l'educació democràtica és apassionant. Ara, fes-ho per tu, organitza't. Ningú els va a donar res. Ningú, ni l'administració, ni els partits, ni els sindicats, ni la universitat. Ho hem de fer col·lectivament. Teniu així a dues persones que saben un muntó i que han estudiat mogolló. Heu d'organitzar-vos amb elles i veure com això que estan veient i proposant s'ha de portar a la teua classe, perquè es pot portar. Sí es pot. Sí es pot, és possible. Jo he portat unes quantes imatges basades totes en la meva pràctica, en la meva experiència. Esta és la proposta d'una de la 19 del País Valencià de comarques centrals. I l'eslògan central de l'escola era fes-ho per tu, organitza. Ens hem d'organitzar les mestres, ens hem d'organitzar amb les mares, ens hem d'organitzar amb els estudiants també. No tenim per què organitzar-nos sols els mestres. Jo he tingut moltes més coincidències amb un equip de mares de la Malvarrosa i amb un equip d'estudiants que amb la meitat del meu claustre. I he fet projectes tan bonics, tan apassionants en la Malvarrosa amb ells, però cal organitzar-se. I cal que l'organització siga també un espai de plaer, un espai d'aprenentatge, un espai de trobada. Jo no he estudiat pedagogia, vaig estudiar història i me vaig posar a treballar en l'Institut de Formació Professional. Però crec que soc una persona formada pedagògicament i aquesta formació l'he adquirit en els col·lectius dels moviments de renovació pedagògica on hi havia gent com ells de la universitat, on hi havia gent d'escoles infantils, on hi havia gent de primària i on tenien problemes conjunts a resoldre. I aprendre a resoldre problemes, això és l'aprenentatge per projectes, la innovació, tot això és aprendre a resoldre problemes. Doncs jo crec que he après aprenent a resoldre problemes amb els meus companys i companyes. I per això la primera proposta que us he fet és
sí, convertim els límits en possibilitats organitzant-nos a l'aula, al barri, a l'MRP, al sindicat, en col·lectius, com siga, però cal estar organitzat. I cal, és una llàstima que no hàgiu pogut fer el taller que volíeu fer abans, perquè no és baladí qualsevol forma d'organització. Cal, potser, trobar formes d'organització que ens permeten assumir el repte del feminisme, que ens permeten assumir tot allò que Freinet i Freire ens ha plantejat i que ens permeten que la pròpia vida que fem conjuntament ens eduque diàriament. L'altra cosa, la motxileta esta, és també una experiència molt de l'MRP d'Escola d'Estiu del País Valencià. Nosaltres també diem que no tenim alternatives, però tenim un millor sí. Alternatives de, mira, 1, 2, 3, 4, podem fer això. Això no, però sempre al acabar les jornades moltes vegades entregàvem una motxileta d'esta en fulles dins per a que cadascú s'emportara de cada taller un millor si faig això que si faig això altre. Millor si jo, per a mi, per als alumnes, per a qui siga. Llavors, organitzem-nos i busquem alternatives dins de les nostres possibilitats. Fer això per tu? No fa res. No me fa cas. Serà un dit només. Serà un dit només? Joder, doncs quina classe de tecnologia és esta que has de fer tan difícil. Al revés. Vale, sí. Al revés. Al meu institut no era això. Bueno, esta imatge. Quines serien les propostes? Doncs hem de partir de la realitat que tenim, no? N'hi ha tanta distopia, n'hi ha tant feixisme, que jo crec que no és possible avui mirar cap a una altra banda, no? I dir, mira, jo és que estic molt interessada per el medi ambient, jo estic molt interessada pel feminisme, jo estic molt interessada per no sé què. No, perdona, és que el feminisme, el medi ambient, tot això ha de tindre a veure amb que vivim en un moment en el que cada vegada anem més cap a la ceguera, aquella de la novel·la aquella de la ceguera, no? Anem cap a el credere, obedire, combatere. Eix és l'eslògan del feixisme de 1920 i és l'eslògan que està expandint-se per la societat, no? També en el nostre alumnat, no? També en els instituts, per exemple, estava una reacció important de xics en contra de l'ascens, el relatiu ascens de la presència de les dones en l'ensenyament de les ciències, no? Credere, obedire, combatere, no? Això és el que està a l'ordre del dia, això és el que està en la distopia que s'estén. Quina és la nostra tasca? Respondre en educació a això. Perquè este matí diem, a veure, innovar per a què? Per això. O què és el que hem d'innovar? O per aquí, millorar el què? Millorar, bueno, pues... No me va. En un clic només, a lo millor... Ara. Bueno, creer. ¿Qué significa creer? Creer... Joder, de veres que lo de tota la vida era així. Que he de treballar en sols una font d'informació. Doncs nosaltres haurem de fer que siguin visibles sempre diverses fonts d'informació. En el taller de la digitalització es parlava avui del Sant Google, no? I de la importància de veure que n'hi ha altres fonts de recerca també, no? Però tots, el llibre de text també el comentava ella, no és qüestió només de si llibre de text, si Google no lo diu, és que n'hi ha que buscar diferents fonts d'informació i des de ben xicotets i xicotetes han de saber que n'hi ha diverses maneres d'acostar-se a la realitat i la iaia és una, i el conte és una altra, i l'internet és una altra, i cal contrastar fonts d'informació. I això, si no ho fa l'escola, qui ho va fer? I el credere te diu, repeteix, el credere te diu, no dubtes, el credere te diu, no imagines, el credere te diu, no mires per la finestra, no mires el que passa fora. El credere te diu, no desitges. És que me lo sé de memòria, però no sabia com... Sols una font d'informació diverses. No anem a repetir. Jo crec que d'ací ser moltes propostes a mi per a la meva pràctica, no? Vaig a procurar que no se repetisquen les coses, no repetir les coses. Vaig a procurar que n'hi hagi molts dubtes, procurar el dubte. Estaré orgullosa de la meva classe si he procurat més dubtes, no? Vaig a procurar que n'hi hagi imaginació, que siga necessari per a aquest aprenentatge imaginar.
he de procurar, he d'assegurar que mirem per la finestra, que mirem què és el que està passant en ma casa, què és el que està passant al meu barri, què és el que està passant al carrer. I l'últim que diu el Creder és no desitges, tu has d'estar a lo que t'han manat, no? Jo crec que una funció, si poguera, això ho tenia en negreta, no? Una funció molt important de la nostra pràctica d'aula és provocar el desig, educar el desig. Educar el desig és pensar què és el que desitge, fer-me conscient de que són coses, tinc desitjos, tinc coses que m'agradaria que passaren, però pot ser que moltes de les coses que m'agradaria que passaren no les he pensat jo. Pot ser que aquests desitjos són desitjos que m'han vingut donats, potser són els desitjos de ma mare, potser són els desitjos de l'última pel·lícula que he vist o de l'última sèrie, potser són els desitjos de lo que me volen vendre en el centre comercial. L'escola pot qüestionar això, la teua classe pot qüestionar això. Jo la que no puc és fer que passi això. L'escola democràtica què fa en aquest sentit? L'escola democràtica apassionant. El Roto diu, lo bueno de la tele es que puedes ver las desgracias que ocurren como si no ocurriesen. ¿Qué puede hacer la escuela que yo os propuse? Ensenyar a sospitar dels consensos generals. Això que tot el món diu que això és lo bo, doncs ensenyar a començar a dubtar de que això és lo bo, no? Ensenyar, donar nom al que passa i al que ens passa. Què és el que passa en ma casa? Com tu parlaves este matí, què és el que em passa a mi, aquesta ràbia que tinc una ràbia que no me l'aguante, que vinc a classe amb ganes de pegar-me en tot el món, perquè tal, què passa en aquesta ràbia amb la que venen tants adolescents a la classe, no? Doncs l'escola ha de donar nom al que passa i al que ens passa. L'escola ha de desnaturalitzar el capitalisme i l'ordre social establert, perquè no és natural que n'hi hagi tu. És normal, però no és natural. No és natural que n'hi hagi aquestes diferències de classe. No és natural que s'estiguem torrant avui en dia així en una calor que fa que ens morim i que consideren que, bueno, però és que esto és lo que nos toca ara, no? L'escola, les ciències, la història, les matemàtiques, la classe, el mestre, la mestra, pot fer que això no es veja com a natural. Això és que no és natural. I, per tant, l'altra cosa que pot fer l'escola que és valorar l'utopia. Valorar-la, perquè l'utopia també està totalment desvaloritzada. Totalment desvaloritzada, és una pèrdua de temps. L'utopia, això són tonteries, això estàs perdent el temps. Tu estudia i prepara les oposicions i prepara't l'examen i tu procura tindre un treball que tal, que no se sap el que te durarà tal. No, perdona, les utopies són les que han fet avançar a la humanitat. Les utopies han permès crear-nos millor i l'utopia és la nostra responsabilitat, la dels alumnes que estan ahí, la de les mares i la meva, no només la meva, sinó la de totes, no? L'escola pot fer, ha de fer, que és valorar l'utopia. No sé si contratarà qualque passet, això, Mira, això, tot això són materials didàctics. Els musulmans de la Vella perquè Jaume I serà el patró i tot el que vulgueu, però ahir n'hi havia uns sares abans que vivien de puta mare i se'ls va carregar, no? N'hi haurà que pot ser ensenyar que també ha hagut ahir una colonització que ara vamos con la bandera. I la colonista, lo del 92, la colonització d'Amèrica, l'horta que se l'estan carregant, el col, la crisi del Golf, el Sàhara, a veure, tot això, diguem, per a què m'he organitzat jo? Doncs per a poder estar gent que fem aquests materials didàctics per a promoure que en l'escola es puguen tractar totes aquestes coses. Per tant, organitzeu-vos per a què? Doncs per a fer materials didàctics que permeten tractar el tema de Palestina, el tema de l'horta, el tema tal. I tot això el que fa és augmentar el coratge de dir, a veure, és que a mi me tocava donar la pertina per la fletxeta, me tocava donar la revolució industrial, però mira, no vaig a donar la revolució industrial, saps el que t'he dit? Vaig a fer un debat sobre el progrés, i ahir parlarem de la revolució industrial, però el que jo vull és que els meus alumnes tinguin, o sigui, se plantegen si hem progressat o no, en què hem progressat i en què no, i sobretot una cosa molt important, quin tipus de progrés desitjarien ells. Vull que valoren i vull que desitgen, no sols que narren, no sols que escriuen, que valoren i que desitgen. Fem materials didàctics per això. Ara vaig cap arrere, ja hem pagat. A veure. Bueno, això
Àlex, que és el que m'ha fet el PowerPoint, no volia que vos ho ensenyara perquè és un desastre, però és un guió que jo he passat en classe. Les Torres Bessones, l'atemptat, tot això, no? Pues és un desastre, ¿vale? És un mogolló que fem en classe demà, tal. Bueno, jo vaig convertir aquest límit en un, con perdón, projecte de treball, ¿vale? Un pla de treball que és el que vaig passar amb els alumnes, de dir, primera cosa, informació no és igual a opinió. Segon tema, narrar no és igual que explicar. Tercer tema, mirem les parts en conflicte, qui està així, qui està així. No són tots iguals, ¿vale? Quarta part, qui és qui? Ajuda a l'explicació intencional. Què vol cada banco? Quinta, hipòtesis de futur. Quines són les conseqüències possibles de tot això que està passant? I sexta, i tu què desitjaries que passara? Bueno, volia, sobretot, posar-vos-ho com a exemple. És cutre, però és que jo no tenia temps de fer més que això, o sigui, d'inventar-me un guió i de dir, n'hi ha un problema? Sí senyor, n'hi ha un problema. Jo no puc seguir donant les classes així com si no haguera passat res, s'han carregat no sé quantes persones, les torres un desastre, tot el món parlant d'això, patatam, vinga a parlar d'això. Doncs jo he d'afrontar en la classe aquesta merda que ha passat i he d'afrontar-la, convertir-la en una experiència en la que ells i jo tots anem a aprendre, no? Però molt important això, aprendre per a què? Per a fer hipòtesis de futur, per a veure com serà el futur, no sols el que ha passat, sinó què pot passar després i a mi què m'agradaria que passara. Això era en relació al credre, doncs en comptes de credre tot això. L'altra opció del feixisme és obedir. Què vol dir obedir? Tu quieto, pasivo. Pasa esto, pues nada, paciencia. Irresponsabilitat. No, és cosa del govern, és cosa de l'Estat, és cosa del partit, és cosa de l'altre. Jo no tinc res a veure. Jo soc profe d'història, però crec que una de les responsabilitats més grans d'una profe d'història és crear consciència de la responsabilitat històrica que tenim tots, que tenim així. Individualisme. Que cadascú s'apanye i que tu sigues el millor. Uniformitat, no diversitat. Comoditat en l'avorriment, això m'importa molt, és molt important per a obedir, per a ser una persona obedient, no és per a una persona obedient, per a formar part d'una societat basada en l'obediència, per a formar part d'aquesta distopia d'una societat estructuralment obedient, n'hi ha que estar còmode en l'avorriment. T'has de conformar en estar avorrit i en fer tots els dies el mateix i en que tots estos tenen que ser iguals i els que no són iguals són o menos, o tontos, o malos, o lo que siga, no? I n'hi ha que mantenir la distància. La vida és un espectacle i jo estic així. Jo no estic implicada en la vida, ni soc responsable ni soc res. Bueno, doncs hem de fer un ensenyament actiu en el que exigisca que cadascú ha d'aportar, les mares, les xiquetes, les mestres, que això suposa que se reparteixen les responsabilitats, que no és la culpa o la gràcia sols teua, que anem a fer col·lectiu, molt difícil, que anem a treballar, o sigui, que aquí s'ha de repartir la responsabilitat, la festa, el berenar i el que tinguem. El que tinguem s'ha de treballar col·lectivament, perquè a soles ho perdem tots. Des de la diversitat, per descomptat, i ara veureu que això és molt difícil, i n'hi ha que trencar l'avorriment. Això és fonamental. N'hi ha que trencar l'avorriment, vol dir que ni tu, o sigui, tu notes que tu t'estàs avorrint, que estàs començant a anar a classe i ja digues, has de canviar. Has de canviar, has de plantejar-te una altra cosa. Jo no puc anar avorrida a classe. Puc estar enfadada, puc estar en ganes de cremar l'escola, però no avorrida. Puc estar en ganes de posar una bomba en el despatx del director, però no puc estar avorrida, no? Puc estar, o sigui, i per tant hauré de buscar col·lectiu, hauré d'organitzar-me, de buscar gent i fer alguna cosa de la que eixir amb dignitat d'aquesta situació, i eixir amb vida, vivint aquesta situació, no des de la distància, perquè la distància és la depressió. Què diu l'escola democràtica davant d'això? L'escola democràtica fa subjectes, i fer subjectes vol dir fer gent que s'alça i parla en primera persona, en segona, en grup, però parla en públic. Aquestes són les meves alumnes amb les dones del barri de la Marga parlant sobre les dones que lluitaren contra el franquisme. Estos són
portant un altre grup d'alumnes en un debat sobre el progrés en el que barallaven quina és l'opció del liberalisme, l'opció del socialisme, l'opció del humanisme en aquest debat sobre el progrés. Però per què ho munte? Perquè crec que l'escola ha d'alimentar la confiança en el mateix, però la corresponsabilitat també. Si ens ix bé o si això és un rotllo, és responsabilitat de tots. Ha de crear espais per a la deliberació. L'escola és una oportunitat. No tenim molts espais en la vida social per a deliberar, per a dir, bueno, pues tenim este problema, però tu com ho veus i tu com ho veus, i prenem decisions. No solo tu com ho veus para que pues jo opino diferent de tu, da igual. No, és que hem de prendre decisions. Esta escola és nostra, este espai és nostre, és el nostre territori, però hem de deliberar per a veure com fer-ho, no? Si tinguérem dos pararíem, és molt difícil, però crec que és el que cal fer. N'hi ha que ensenyar la diversitat de diverses mirades, de diverses estratègies, de diversos camins. No és sols el meu camí, no és sols el teu. És que haurem d'aprendre a deliberar fent confluir aquestes diverses mirades. N'hi ha que experimentar l'encontre i la cohabitació. I això, l'aula és un espai estupendo per a començar a experimentar-lo. Experimentar el trobar-te en altres persones en les que cohabites, en aquests espais en els que te trobes i en els que has de fer coses conjuntament, encara que te caiga fatal aquell, o que aquella te cau molt bé i aquell te cau mal, però has d'experimentar com en totes aquestes persones que tens aquest territori comú construïsses algo que a tu també t'interessa i als altres també. I per últim, assumir la complexitat de la democràcia i els seus senders encreuats i difícils. La democràcia és molt difícil, jo no sé si és que jo m'ho fem major, però jo trobo que és molt difícil experimentar la democràcia real, no democràcia formal, votar i tot això. Estic parlant de com prendre decisions que ens incorporen a totes, que arrepleguen les veus de totes i que ens permeten aprendre de l'errada, que prenem una decisió perquè la podem qüestionar, però podem canviar, però és molt difícil. Però l'única manera d'avançar és experimentar-la, no sols parlar-ne d'ella. Vam fer uns materials en el seminari meu de l'MRP, que era el Seminari de la Democràcia, que no era un llibre, era una carpeta, perquè l'últim que nosaltres volíem era fer un llibre sobre la democràcia a l'escola. És una carpeta, originalment és una carpeta, però clar, després no podia mantindre l'edició de carpeta, una carpeta amb anelles per a que cadascú en la seva escola poguera afegir experiències, poguera afegir idees, perquè planteja diverses situacions per a que, com si férem un teatre, en aquesta situació un role-playing, tu què faries, tu què faries, tu què faries, i com ho podríem fer, no sé, aprendre a ensenyar. Entonces, assumir la complexitat de la democràcia i els seus vericuetos, els seus senders encreuats, com una de les propostes també per a afrontar-ho, i ara crec que ho tinc al revés, és esto. L'última de les propostes del feixisme és combatre, a la lucha. Pues bueno, la lucha porta més a la jerarquia que al respecte. Jo crec que el feminisme ens ensenya el respecte, la diferència, el goig de la diferència també. I el respecte és en contra de la jerarquia, no té res a veure la jerarquia. L'autoritat que vosaltres m'esteu donant ara és l'autoritat basada en el diàleg, no té res a veure amb la jerarquia. L'alumnat i molta gent en l'actualitat admira al guanyador, el que és hegemònic avui en dia és l'admiració del que guanya, no l'admiració del que és més bona persona. No l'admiració del que és més just o més justa, l'admiració de qui ha guanyat, l'admiració de qui té el poder. Qui té el poder és el que va poder fer coses, fins i tot des d'una perspectiva de poder fer coses per a la humanitat i per a tots. El que és important és el que té el poder, no? Però, clar, nosaltres no estem en aquesta perspectiva. Dins del combatre està en aquest model hegemònic també la dificultat per a la defensa explícita i racional dels propis interessos. Este lluitat, vos he de dir com el vaig fer. El vaig fer en principi observant les expulsions de classe dels alumnes del meu institut.
sabes que se fa un parte, no? Ha sido expulsado per fer por tal i qual, no sé què, no? Entonces, veient totes les raons per les que havien sigut expulsats de classe o per les que havia hagut baralles i bronques en l'institut, no? En aquestes comissions de disciplina que n'hi ha, no? Falta de parlar de la disciplina, que estic hasta la figa de parlar de la disciplina, era dir, anem a veure quins són els problemes que n'hi ha darrere de tants casos d'indisciplina, no? Pues n'hi ha que se valora la jerarquia, no el respecte, n'hi ha que se valora tindre poder i guanyar, n'hi ha que no saben defensar racionalment els propis interessos, n'hi ha que no saben negociar acords. Però qui els ha ensenyat? Vosaltres heu ensenyat als vostres alumnes a negociar acords. Els meus alumnes en l'institut no havien viscut mai aquestes experiències de dir tu penses això, jo penso això, però anem a posar-nos d'acord, no? Almenys conscientment, no? I n'hi ha una altra idea molt important, la felicitat és l'irracionalisme. O sigui, la felicitat s'aconsegueix mitjançant l'irracionalisme. L'irracionalisme pot tenir moltes coses, per identificar irracionalisme i felicitat crec que és una de les coses que va fer els nazis molt bé, que van fer els fatxes molt bé, i crec que nosaltres no estem, jo almenys no estic en aquesta línia, no? Què proposa l'escola democràtica? Afrontar el conflicte. Sí, senyor, aprendre a afrontar el conflicte des de l'ètica de la cura de les persones, des de l'ètica de la cura del col·lectiu. Hem de curar-nos nosaltres dos, però també hem de curar el nostre entorn. D'ahí, aquesta que veieu allà és la saleta de mediació en conflictes del meu institut, perquè ha sigut per a mi una experiència molt enriquidora la formació de l'equip de mediació en conflictes. Per què? Perquè permet afrontar la consciència de les emocions i els sentiments, perquè permet aquest tractament del conflicte aprendre l'empatia, desenvolupar l'empatia, aquesta altra forma de conèixer la realitat i les persones que és l'empatia, perquè permet aprendre a generar alternatives. Estic enfadada, tu també estàs enfadada, doncs hauré què fer, perquè la solució d'acabar a hòsties no és solució, no guanyem. L'aprenentatge de trobar confluències. Quant de bo seria, crec jo, si l'esquerra al País Valencià aprenguera a trobar confluències. Volia resumir tot això en unes cites de Marina Garcés, de la qual soc fans total, i la primera que volia llegir-vos és esta. Diu Marina Garcés en la nova il·lustració radical: som a les portes d'una nova rendició. Si acceptamos los límites solamente, si no veiem les possibilitats. Som a les portes d'una nova rendició. La rendició del gènere humà quan a la tasca d'aprendre a autoeducar-se per viure més dignament. Doncs jo crec que no podem fer això. No hem d'acceptar aquesta rendició. Diu, el nostre temps és el temps en què tot s'acaba. En lloc de preguntar-nos cap a on anem, la pregunta que ens fem avui és fins quan? És trist això, és com va pensar-te esto, no? I diu Marina Garcés, per què si estem vius acceptem un escenari post-mortem? I diu Marina Garcés, ho sabem tot i no podem aconseguir res? I diu, i si ens atrevim a pensar de nou la relació entre el saber i l'emancipació? Eixa és, jo crec, la proposta dels moviments de renovació pedagògica. Qüestionar el poder des de l'espai en el que estem i aprendre una nova relació entre saber i educació. Al terreny de lo quotidià, per a mi, això què és? Micropolítica i autoreforma de l'escola. És el que jo associo al moviment de micropolítica i autoreforma de l'escola. No podem esperar que ens reformi l'escola les grans lleis, no? Però sí que podem iniciar nosaltres l'autoreforma de l'escola. Com? Doncs la meva proposta és que n'hi ha que anar més a reinventar que a reconstruir. Més a reinventar el futur, a buscar noves coses, noves estratègies. N'hi ha que anar a xarxes de formació i cooperació. Hi ha que anar a destruir, construint. Destruir el que no ens agrada, construint. I ja està, crec que això és... Bueno,
S'han dit moltes coses. No sé si voleu començar a fer alguna pregunta, teniu alguna cosa que us agradaria que us ampliéssen. Jo, l'ASU ha parlat de decolonialitat i sobre feminisme decolonial, i per a mi és una de les coses que aporta, i que també ho lligarem de Marina Garcés justament, perquè la Marina Garcés parla que l'escola és un espai d'hospitalitat. Parlem molt d'acollir la diversitat, d'acollir la diferència, això no? Però, clar, per a mi el tema de la decolonialitat va molt vinculat a l'hospitalitat de la que parla Garcés, perquè ella diu que hi ha dues hospitalitats. L'hospitalitat de l'amo, que obri l'escola a l'altre, i aquí tenim molt d'altre, i l'hospitalitat recíproca, que és aquella que ens donem uns als altres. Per a mi la mirada decolonial, el feminisme decolonial a l'escola té molt a veure en això, perquè ho parlàvem dinant o abans de dinar, del tema de, no hi ha representació a nivell simbòlic de professores i professors. Aquí no hi ha ningú que sigui gitano, ningú que sigui del Magreb, i hi ha que porten 3 o 4 generacions aquí, els gitanos porten tota la vida, però no hi ha representació. Aquesta és una. I l'altra és, un dia tan gran com el de l'EIT, i ara parlarem si voleu també, jo vaig obrir el meló perquè ja que estem, vull que poguéssim parlar. Clar, moltes vegades ens qüestionem des de, dic nosaltres, els que estem aquí, que tenim com un cert posicionament polític, que les festes religioses no s'han de celebrar. Celebrem el Nadal. El dia de l'Eid, per exemple, ens plantegem que pugui ser un dia festiu a les escoles, que és el dia de la festa gran. Jo, tot el que m'he anat parlant, és com m'han anat venint coses i m'he anat apuntant coses. I per a mi, una de les coses és això, la possibilitat que ens ofereix la mirada decolonial epistemològicament, però també la pràctica. Bueno, això. Però primer, perdó, una cosa molt ràpida, però el que també hauríem de poder, i em tiraré pedres sobre la meva... però crec que és important que ho puguem fer i hem de començar a fer-ho, és decolonitzar-los de molts dels conceptes que habitualment utilitzem. Per exemple, quan parlem d'inclusió estem parlant del mateix? No. Quan parlem de solidaritat, quan parlem de moltes de les coses, no estem parlant del mateix, perquè no ho posem en discussió. No ho posem, encara que puguem estar d'acord, ho podem veure, però el terme d'inclusió, per exemple, és el que el Paul Valéry deia, paraules lloro. Les repetim i de tant repetir-les han perdut el significat que possiblement hi podria tenir. A todo el mundo incluye, todos estamos incluidos, hay que incluir... Bueno, però què quiere decir incluir? A tota costa. I el Carlos Esclia, recordes quan ell sempre ens deia, o sempre havia comentat, ostres, quina paradoxa que el mateix sistema que exclou és el que diu que hem d'incloure. Home, xupatessa. Incloure què? I a quin preu? I ho dic amb molts conceptes que utilitzem en l'àmbit educatiu, sí que hauríem de començar a decolonitzar-lo, o almenys saber que en molts casos estan colonitzats. L'educació, això ho hem treballat alguna vegada, està molt colonitzat, a vegades per molts conceptes psi, que ens inhabiliten a vegades per poder fer segons quines coses. Llavors, quin és l'encàrrec? Educa-ho tot. I educar-ho tot és no educar res. Ho sento, però és com anar-se'n a l'altre costat. Vull dir, jo encara recordo les campanyes aquelles dels anys 90 quan es feien el tema de les drogodependències, que l'educació ho pot tot. O sigui, con las redes de narcotráfico también lo de la educación. O sea, al final es todo esto, ¿no? Bueno, ¿qué pasa? Ja està bien. O sigui, l'educació no ho pot tot. Quan siguem conscients dels nostres límits, podem habilitar possibilitats. Però fins que no marquem certs límits, sembla que haguem de fer tot. Cuidao, perquè fer tot és molt delirant des del punt de vista de l'encàrrec, com el que deia abans. No? Clar, si a tu el que et diuen és que tu has d'educar tot, ostres, i per on començo? No pot ser, o sigui, decolonitzar-lo des d'aquest punt de vista, perquè la inclusió pot ser una trampa. Pot ser una trampa. La trampa de la inclusió té a veure precisament a quin cost, com, per què, de quina manera, què passa amb els nens i a les nenes que tenen més dificultats. Perquè, senyores, incluir vale dinero, perquè està molt bé dir que tothom ha d'estar a l'escola inclusiva. Què vol dir l'escola inclusiva a l'actualitat?
a qualsevol preu, de quina manera, amb el mateix nombre de professors, cobrant el mateix, fent... Bueno, no, doncs certes coses, per exemple, si has d'incloure una persona... Bueno, ens hem trobat a la universitat, ens hem trobat ara amb una persona que és sorda i que té dificultats per això. La universitat paga un intèrpret, per exemple, de llenguatge de signes? Bueno, ho hem de demanar, és a dir, la inclusió té un cost de desig, també, de que ens preguntem nosaltres, quan parlem d'inclusió, de què estem parlant? De què estem parlant? Todos? Bueno, veamos. A quin preu, com, de quina manera, quin cost, com ho hem de fer. Perquè si no sí que és veritat que són paraules lloro. Com va ser amb l'empatia, la resiliència, l'autoestima, bueno, totes aquestes coses que sí, parlem, però de què estem parlant? De què estem parlant? I de quina manera? A mi això em preocupa a l'actualitat, perquè moltes polítiques s'estan formant en aquestes paraules lloro, a partir d'aquestes paraules que a vegades són buides. Polítiques buides, accions buides. No sé què havies preguntat ja. Bueno, el tema colonial jo crec que és fonamental perquè estem en un context amb una alta colonialitat. La institució escolar és una institució colonial, el saber que es transmet sovint és colonial i cal en tota aquesta, diguem, praxis incorporar també una reflexió al voltant de com podem repensar una civilització i un coneixement i una idea civilitzatòria que és fruit del colonialisme, com podem reinventar, construir, no? I tornar a aixecar un altre tipus de lògica al voltant de, en realitat, de tot, de l'autopercepció que tenim del que és l'ésser humà, del tipus de coneixements que importen i els que no importen, la legitimitat d'alguns sabers per sobre d'uns altres, etc. No? Des d'una mirada de colonial, diguem que l'ego cogito primer va venir a l'ego conquiro, no? És a dir, la conquista i l'extermini de l'altre és la base de la nostra civilització i crec que això es mereix com a mínim una reflexió, és a dir, i poder repensar aquesta història, no? Pel que fa a la inclusió, clar, evidentment, inclusió a on? Aquesta és la pregunta. Hi ha un lloc digne, diguem, per a alguns cossos i per a algunes ments en determinats escenaris educatius, ja sense entrar en el tema dels recursos, perquè evidentment ja ho sabem totes, el que passa és que l'alumne divers queda en un racó de l'aula perquè no hi ha recursos, sovint, i això no deixa de ser una mena d'abdicació educativa. Clar, mereixeria una reflexió. Són transformables les institucions, la institució escolar o determinades institucions educatives i quanta colonialitat, diguem, que es reprodueix en el seu interior. El que em sembla fonamental al voltant de la inclusió és que la pregunta no és, diguem, per mi no és la pregunta què és o què no és la discapacitat o fins i tot ni tan sols com hem d'incloure, sinó la pregunta és què ens passa amb la diferència corporal i mental, què ens passa a la resta i per què, sobretot per què ens passa, per què ens altera tant, per què sempre es posa en marxa un malestar social davant d'una determinada diferència corporal mental. Què és el que està obrint? Què és el que està interrogant? I clar, aquest procés reflexiu és fonamental per prendre una altra posició davant de la diferència. També és fonamental tenir recursos a l'aula, evidentment, evidentment. Però el que no s'hi val és deixar l'alumne allà i com que el professor fa el capot, llavors sembla que qui està tensionat, tensionada, serà el professor i culpabilitzat, no?, d'alguna manera, i això no s'hi val, això és fer trampa. Bueno, i una altra cosa que trobo que heu plantejat molt interessant
és que heu plantejat moltes coses, no? Una, no sé si ho has dit tu, Seu, no? Se pot educar tot, no? Com volem... La Marina Garcés, que la tornarem a citar, no? A Escola d'Aprenents, gira la pregunta, ella se'n va a altres temes, no? Però al final acaba preguntant com volem... És a dir, que la pregunta hauria de ser de com volem ser educades. Que la pregunta no és com educar, no? Aquesta pregunta que ens fem a un tercer, sinó fer-nos la primera persona del plural. Que també em sembla interessant, a veure què podeu afegir sobre això. I l'altra cosa interessantíssima és qui és el subjecte de l'educació, perquè aquí han vingut moltes de les pedagogies innovadores. Este subjecte de l'educació era un subjecte que tenia que veure amb Rousseau, no? Amb un subjecte de l'educació que venia d'una classe social, és a dir, un subjecte creat ja. A qui anem a educar i per a qui s'està fent este currículum i per a qui s'està fent tot això és que ja hi ha un subjecte a qui educar. I qui és este subjecte? Qui queda? Que crec que el Jordi Soler ahir també va parlar, no? D'esta reproducció que fa l'escola, dels hereus també, no sé si ho mencioneu una altra vegada, de l'escola. Són coses que ens hem de plantejar, perquè tot i que a vegades ho pensem com a... que a vegades ho pensem aquí dalt, no, és que això ho estem reproduint el dia que vas a l'aula i l'estàs exigint. Amb el tema de la inclusiva jo em trobo amb una contradicció a tot el rato, perquè estic d'acord en que han d'estar els espais, vull dir, que ningú es plantegem, ahir crec que el Toni ho va dir molt bé, no? Ningú es planteja avui en dia que hi ha escoles de negres i de... No, vull dir, incluir és incluir, en això estem tots d'acord, vull dir, no ens plantegem això, però jo treballo justament en una escola on hi ha unes grans quotes de patiment d'alumnat en unes situacions que allí no es poden atendre. I això no vol dir que, clar, no estic dient que no puguen estar allí, però la realitat és que estem fent patir a moltíssima gent, el departament no ens està donant recursos, l'estructura dels currículums són el que són, i jo ja no sé si sí, si no, què faig? No sé com... no sé. Però tu ho has dit, Jenny, o sigui... Ostres, estem aquí avui i estan sortint coses des del punt de vista de les preguntes i del malestar. La pregunta que ens hauríem de fer també és on posem moltes vegades el malestar? És a dir, moltes vegades el tapem, com si no hi hagués malestar. Ara fa poc, en unes jornades a la universitat, el que es va proposar és parlar de benestar. Està molt bé, positivitzar tot això, està molt bé. Però el que no hauríem de fer és eliminar que el malestar existeix, que és estructural a l'ésser humà. No passa res, no està mal. Ara no, ara et pregunten què tal, com et trobes, estàs bé... A vegades en un intent d'aquesta educació emocional malentesa, crec jo. Perquè a vegades pensem que és que ara descobrim la qüestió de les emocions a la pedagogia o les emocions a l'educació, i això ha estat present durant, tota la història de la pedagogia, possiblement. El que ens hauríem de preguntar és aquesta positivització, aquesta psicologia positiva de pensar que no existeix el malestar perquè parlem del benestar. No, o sigui, no el contraposem, són coses que estan presents, però del malestar no en parlem. No en parlem quan m'arriba un noi o una noia amb moltes dificultats i per poder assumir, per exemple, no sé què fer. No passa res, no sé què fer. A mi em preocupa molt més algú que em diu sí, jo ja sé què s'ha de fer, això. A vegades un no sap què fer. I crec que compartir-ho amb d'altres, escolta, què fem? Perquè no és fàcil. Si t'arriba un noi, una noia, que no sap parlar bé, que té dificultats amb no sé què, que li costa aprendre, que tal, que jo què sé, que te desmunta la classe i tal, jo què sé, que te revienta el centro. Com moltes vegades ens ha passat, és important poder dir, escolta, mira, gent, no sé què fer amb això, tio. No sé què fer. Perquè si no diem aquest no sé què fer, el que acaba apareixent és aquest nen, aquesta nena, és impossible. Nada a fer, fuera, s'acabó. Que se quede ahí con su cosa complicada, no? Perquè jo no tinc res a fer amb això. Vull dir, que crec que és important que podem situar, que podem circular i que possiblement tothom tenim idees diferents sobre això i no passa res per poder discutir-les o per poder veure com les entenem, no? Però, ostres, on situem el malestar? Perquè hi ha una qüestió de malestar molt estructural en la funció d'educar. La funció d'educar, per definició, és malestar. Perquè un no parteix d'un saber absolut, sinó que el que parteix és d'un no saber. I quan assumeix que aquest no saber hi és allà,
doncs ostres, hi pot fer alguna cosa, pot compartir amb d'altres, hi pot preguntar, podem veure que l'Àngels ens proposava, ostres, doncs mira, jo a l'escola estic fent això, d'aquesta manera, mira, aquestes coses em funcionen, aquestes no, aquestes em costa més, aquestes... Ostres, però generar o posar el malestar, estem vivint en un moment donat en què el malestar no existe, i si existe, te tomas una pastillita, chico, i pa'lante, i tira, con lo que sea. Ostres, davant d'això jo crec que ens hem de rebel·lar. O sigui, hem de resistir amb aquest tsunami de... Puedes con todo, todo está bien, todo está chulo, si quieres puedes. Yo a vegades quiero mucho y no puedo. O sigui, és molt difícil. Ens està passant també a la universitat. Hi ha una qüestió allà de... Hòstia, la gent que ve vol estudiar i a mi em trenca el cor, us ho dic de veritat. I a vosaltres, que sou mestres, professores, professors, educadors, educadores, o que dediqueu allò social, allò educatiu, en el sentit més ampli de la paraula, ostres, el malestar, bueno, el que no haya vivido con el malestar aquí pegadito, que levante la mano, ho siento, perquè... I ens fa por parlar d'això. Jo crec que voy a contestar, bueno, o seguir en la teva conversa, no? Jo crec que el subjecte es construís, no existís. I com ens construïm com a subjecte? Afrontant aquest malestar, fent-nos conscients d'aquest malestar, del malestar en la cultura també d'aquest llibre, no? O del malestar per a construir, per a destruir, construïm, dia jo abans, no? Per a construir allò que ens permet estar millor, sí, un poc millor. I per això vull fer una crida a la relació entre la teoria i la pràctica. Moltes vegades, quan sentim aquest malestar, el que fa aquest malestar és desvaloritzar l'utopia, desvaloritzar la proposta teòrica que qüestiona l'ordre social establert, desvaloritzar la proposta pedagògica que exigeix una reflexió sobre la teva pràctica, un qüestionament de com tu estàs fent les coses també, o com l'està fent el centre, o com funciona la institució, no? Aleshores, no pot ser. El malestar, que podria ser un motor per a veure què han escrit, què han llegit, què ha fet Lizarraga, què feia Freire, què feia l'altre, per a veure què podem fer nosaltres, ese malestar es converteix en tot lo contrari. Mira, vamos a volver al libro de texto porque yo no puedo hacer otra cosa. O sea, se'n recordeu aquell dibuix de Frato que apareix un professor tot esqual en el llibre de text que l'abraça i signa, no? Perquè ja no sap què fer, no? Aleshores, com es construeix el subjecte? La meva resposta és gestionant el malestar per a transformar allò que ens fa dolor, per a transformar això que ens oprimeix i que no ens fa lliure a tots, que reprodueix les desigualtats. Per això necessitem la teoria, necessitem la filosofia, necessitem la reflexió, necessitem tot el que aporta el feminisme descolonial, necessitem tot això. Necessitem la gent que estem en l'aula, que de vegades en l'MRP han hagut moltes discussions d'estes, ja està bé de teoria i ara anem a lo que hem de fer en classe. Escolta, tinc dret a la teoria, soc treballadora de l'ensenyament i tinc dret a la teoria i no tinc temps per a això, i per això necessito anar a parlar amb persones que sí que han pogut llegir aquests llibres i poder aprofitar-me d'aquesta part de les lectures. Per a què? No vull fer una tesi doctoral en pedagogia, vull solucionar què faig en aquells 5 xavals de classe que tinc unes ganes de tirar-los per la finestra, però no vull tirar-los per la finestra perquè em traicionaria a mi mateixa, però vull tirar-los per la finestra. Aleshores, necessito al meu col·lectiu, a la meva organització, necessito que m'aporten aquesta mirada també des de la teoria, des de la investigació, per a que jo puga investigar en l'aula, a que jo pugui fer aquesta pràctica de l'aula. I jo crec que així em construís jo com a subjecte. No, que havies preguntat com volem ser educades. Jo crec que la pregunta és en quin món volem viure, com ens volem organitzar col·lectivament, quins continguts valen la pena de ser transmesos, i aquí necessàriament hi ha d'haver una discussió col·lectiva, una discussió pública sobre realment què és el que necessitem en el món en el que vivim a dia d'avui, en el present. Soc una mica presentista en aquest sentit. És avui que hem de poder repensar l'educació perquè estem en una crisi civilitzatòria, ecològica, econòmica, sense precedents.
Per tant, és necessari aquesta discussió. Bueno, és que se m'ha fet supertària fa rato que veig que la gent se mou. Que no se'n vagin, que tenim el cas. Vale. No res, agrair-vos molt. La veritat és que és un debat superinteressant, penso que se mos ha fet curt. Intentarem, igual ara m'ho comprometo i després me cago en mi, intentarem fer una mica de recapitular totes aquestes referències que heu anat fent per a passar-nos-les per mail. Vale, Jorge? Perquè em sembla interessant que tinguem, no? que tinguem accés a aquestes coses i que si algú d'aquí ara li pica la curiositat per alguna cosa que s'ha dit això, per això que ho estirem, d'acord? Agrair-vos enormement el que heu aportat, de veritat que és un goig, un plaer haver-vos tingut aquí i que continuarem, no? Intentant pues, això, teixir una miqueta de discurs propi, discurs pedagògic, que la colonització del discurs sí que ahir va sortir, avui ha tornat a sortir, tu no ho sabies però ja ho vam parlar ahir també, no? Pues, bueno, que tinguem ferramentes i sobretot aquests espais de reflexió que em semblen importantíssims, no? I que al final tampoc costa tant, és a dir, això sí, no? Però que al final no costa tant trobar una estoneta, segurament que a l'escola no la podem trobar perquè els temps estan molt marcats, però trobar estonetes de poder-nos parlar de què passa a l'aula, no me'n surto en això, no sé què fer, no? Bueno, res, doncs mos convidem totes a continuar pensant.